i la diferència de sempre entre els més rics i els més pobres. La classe mitja desapareix. Hem de conscienciar a tota la gent que cal lluitar pels nostres drets. No hem de perdre cap dret. De la mateixa manera que no hem de perdre cap dret per les dones i qualsevol activitat que es convoqui per defensar la llei de reproducció assistida per les dones, s'ha de defensar. A tot el personal us diré que jo, fa 30 anys, estava al carrer amb un lletrero que era abortista, i no ho era, per reivindicar el dret a l'avortament. I ara em trobo que ara, 30 anys després, tinc que tornar a penjar aquest cartell, em sembla penós. I com això ens passarà amb sanitat, i ens passarà amb els convenis, per exemple. Els convenis fa uns dies, ara, al ple municipal vam parlar del tema dels convenis. Aquests convenis que segons alguns de Convergència diuen que només afecta la pèrdua als nous contractes, és cert, afecta els nous contractes, però què passa? Que a mesura que passin els anys, tindrem contractes d'esclavatge. Però si no lluitem contra això, ja ho podem. Que és traslladar la veu del carrer a la institució. I és el que hem fet. I dic que és difícil perquè, bueno, lamentablement, hi ha temes, hi ha debats que passen per sobre de la qüestió social. I llavors és una de les coses que nosaltres sempre hem fet i hem de continuar fent el ressò d'això. Hem d'estar a totes les mobilitzacions tal com ha dit la companya, no? I hem d'estar al carrer. Per nosaltres, per la gent que estem a la institució, no som res sense la vostra mobilització. Nosaltres estarem al costat vostre com sempre hem estat al carrer. Però cal mobilització, cal lluita al carrer per traslladar-ho a les reivindicacions a les institucions i treure els colors a determinar.